Digo que tenía 2 años porque cumplí 48 este verano y ellos cumplen 50. 50 es medio siglo de historias, medio siglo en la que podemos decir sin lugar a dudas que sin Porcelanosa la historia de Vila-real hubiera sido otra. Y decir que sin Porcelanosa la historia de Vila-real hubiera sido otra, evidentemente otra sin el progreso que hoy tenemos, otra sin el aumento de población importante que se produjo a partir de esos años 70, 80 en nuestra ciudad, otra sin el impulso de iniciativas de todo tipo, también sociales, en las que han colaborado de forma permanente, muchas veces en silencio, desde la humildad, pues evidentemente sería otra. Y nosotros estamos orgullosos de esos 50 años, desde el Ayuntamiento y como máximo representante de los ciudadanos y ciudadanas de Vila-real, desde cada vila, no podemos más que agradecerles con mayúscula todo el trabajo, el esfuerzo que esta gran familia, trabajadores, directivos, empresas colaboradoras... Transferència de valor entre l'educació i la indústria, se crea el que es denominen instituts integrats. Els instituts integrats són un model nou completament que el que fan és el 50% dels professors són membres, treballadors i encarregats de les indústries i el 50% són funcionaris que els donen els temes lectius als alumnes. Bé, jo et puc dir, des de luego, molt orgullós que hem aconseguit que en Vila-real siga el lloc de tota la comunitat valenciana on se construïsca aquest institut. I per a construir-lo necessitàvem un solar molt gran, un solar de 10.000 metres quadrats, que això és un camp de futbol, com el de l'estadi de la Ceràmica. Estem parlant de molts metres. I podíem haver optat per anar, algo que no me feia molta gràcia i vam estar treballant, per optar a llocs més allunyats, propers dels horts, perquè no s'entenga la gent, o podíem haver buscat algo que integrara, que desenvolupara un barri, que permetira que els estudiants, que van a ser 650 i que podrien perfectament convertir-se en 1.200 en 2 turnos, si té èxit, i això és molt important per a la nostra ciutat, perquè, com dic, només estarà sin Vila-real, el qual atraurà estudiants d'altres comunitats autònomes o altres llocs